Doncs molt bona tarda a tothom. Primer saludem l'il·lustríssim alcalde de Móra d'Ebre, senyor Rubén Villarnés, també la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, la senyora Montse Pineda, director de Literarum, senyor Lluís Xavier Flores, director de la Institució de les Lletres Catalanes, el senyor Eduard Escofet, pregoner d'avui, també president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, el senyor Francesc Barberó, el delegat del Govern a les Terres de l'Ebre, el senyor Joan Castor Conell. També volem saludar el regidor de Cultura de Mequinència, el Darío Vidallet. També tenim aquí el Jaume Comina, director del Festival Esfier de Mallorca, el secretari de la Plataforma per la Llengua, el Francesc Marco Palau, i també saludar a la presidenta del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, que he vist a la Mireia Granger per aquí, el president de la Riuada, el Joan Launes, que també ha començat a col·laborar enguany amb el Literarum, i també saludar als regidors i regidores de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, als alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores de la comarca, consellers i conselleres també del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Molt bona tarda a tothom. També saludar a tots els amants de la cultura i la literatura que ens acompanyeu una edició més aquí a la plaça de Dalt, o ho esteu fent també en directe des de Ràdio Móra d'Ebre. A tots vosaltres, benvinguts i benvingudes a Literarum. És el moment de donar el tret de sortida oficial a aquesta edició de Literarum, que celebra la 18a edició de la Fira d'Espectacles Literaris de Móra d'Ebre i la 22a de la Fira del Llibre Hebreu. Des de l'organització de Literarum estem especialment també contents de poder-los saludar de nou des del cor de Móra d'Ebre. Avui és un dia important per tota la gent que hi ha darrere d'aquest projecte, i és que avui la cultura, la literatura, els llibres, els espectacles i, en definitiva, la màgia del Literarum torna a ser lliure per escampar-se pels carrers de Móra d'Ebre, que un any més es converteix en l'epicentre de la cultura catalana. Una edició, podríem dir, diferent, amb moltes novetats. Una d'elles és que Literarum ha arrencat abans, des de la seva presentació a Morella o Calacé fins als actes previs amb exposicions i espectacles literaris que hi ha hagut aquí a Móra d'Ebre. Una extensió que no només ha sigut de dies, sinó que també ha sigut en nombre de col·laboracions de diferents institucions que participen d'aquest Literarum, com també la introducció de l'occità, de l'aranès, com a llengua oficial d'aquest esdeveniment. Sé que el Lluís Xavier potser parlarà, però jo no m'he atrevit a preparar cap paraula per no ofendre tampoc a ningú. Una fira on el seu principal gruix va arrencar ahir divendres i s'allargarà fins demà al migdia. En total s'han previst 14 espectacles literaris, 6 exposicions, 2 lliuraments de premis, 3 taules rodones, 6 estands de llibreters, 24 presentacions de llibres amb els seus autors, 7 cantautors, 10 ponents, 3 tallers i 6 espectacles per a xiquets i 2 per a joves. A tots els que avui ens acompanyeu i que ho fareu en algun moment dels que encara tenim per endavant el que resta del cap de setmana, us convidem a gaudir de la literatura sobre l'escenari i de les lletres ebrenques, perquè llegir, com diem, ens fa lliures. Deixem que les lletres s'escampin per tots els racons de Móra d'Ebre i que ens transmetin a tots la seva essència. Així doncs, anem a inaugurar Literarum 2025 i donem pas als parlaments de la vetllada. I comencem, en primer lloc, que ens acompanyi aquí a l'escenari el Lluís Xavier Flores, director de Literarum. Així doncs, Lluís Xavier, endavant. Bé, és el meu primer any com a director d'esta fira, una fira que ja coneixia, igual que conec la població de Móra. Pel meu accent ja sabreu que soc valencià del sud, per tant entenc les meridionalitats dels nostres territoris, perquè soc d'Alacant i bé, a voltes, com hem dit, durant aquests dies el sud costa de fer-se notar i aquí també estem al sud de Catalunya. Però no estem al sud, sinó que estem al centre del territori català parlant i jo crec que l'aposta de Móra per esta fira d'espectacles literaris en llengua catalana única en tot el territori català parlant, en la catalanofonia, que jo crec que és la paraula de l'any, de l'edició d'enguany, va ser fa uns anys la de Brenc, però enguany en els mitjans ha donat molt de joc la paraula catalanofonia, perquè hi havia gent que posava catalafòbia, catalanofòbia i tal, i em tocava als mitjans telefonar i perdoneu, és catalanofonia, és una altra manera de dir l'espai lingüístic en la nostra llengua, amb noms oficials com català/valencià, perquè els estatuts així ho reconeixen i per tant nosaltres que som englobants, que volem que tot el món estigui còmode, doncs utilitzem també de tant en tant aquesta denominació per a la nostra llengua que ens fa feliços a tots, primerament perquè la compartim una comunitat molt gran de parlants. Com ha dit Albert,
Jo deixaré a l'alcalde precisament que doni aquestes gràcies a totes les institucions, però sí que m'agradaria remarcar que enguany, com podeu comprovar, en el full final del programa apareixen 33 entitats o institucions. Això ha sigut un esforç titànic en 4 mesos. Ja sé que enguany treballaré des d'ençà que acabe el Literarum en l'any que ve, però el meu nomenament havia sigut tardar, possiblement és perquè no sé, igual que les coses bones tarden, no? Però bé, no seré jo que ho diga, tot i que ho he dit, però sí que és cert que treballarem perquè estiguin les institucions, i prova d'això també és la presència d'Escofet, de la Milla, que li puc dir, perquè a més tenia una idea, de vegades tenim una idea dels companys que treballen en les institucions, que és una miqueta com distant, però precisament en el dinar i sobretot en la xerrada que he tingut prèvia he pogut comprovar que és una persona que entén perfectament que s'ha d'estar al servici del poble, de la ciutadania, de qualsevol projecte en proximitat, i això és el que m'ha transmès, i no ho dic per ballar les nanos, com diem a València, una manera de dir hacer la pelota, sinó perquè realment així ho he sentit i així m'ho ha demostrat avui en el dinar. Simplement recordar que institucions de Balears han entrat a formar part d'esta fira, i institucions també del País Valencià i d'Aragó que, tot i la conjuntura política que tenim, han volgut col·laborar d'alguna manera en el que es pot en la fira d'espectacles literaris, i també, com no, la fira del Llibrebrem, perquè hem de recordar, que no m'oblide dels llibreters, que són 22 anys les edicions que tenim de Fira de Llibrebrem. 22 de Llibrebrem, 18 que arribem a la majoria d'edat de la Fira d'Espectacles Literaris i 13 de la línia que es va obrir amb el Literau Petits. Em quedé sense demanar d'aigua perquè em quedé sense saliva. Me l'ha preparat. Jo vaig superràpid, perdoneu. I aquestes coses cal dir-les perquè estem apostant de veritat des de Móra d'Ebre per ser, com tu has dit, el centre de la cultura catalana estos dies. No m'allargarà més, simplement força gràcies a tutti, a tots els presents, sou benvinguts aquí en llengua occitana, perquè l'aranès és llengua oficial de tot Catalunya i era d'entrada en aquest festival era esperada, era demorada per moltes persones, perquè avui un patrimoni, un viatge cultural en aquest país, en Catalunya, important i és necessari difondre i present en la nostra diversitat cultural, perquè els catalans som un poble solidari, i som un poble solidari amb les llengües, amb les cultures i amb la nostra literatura. Gràcies i que disfruto del Literarum. Senyor director, i ara és moment que ens acompanya aquí a l'escenari l'alcalde de Móra d'Ebre, el senyor Rubén Viarnes. Bé, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Josep Javier Flores, director de Literarum, per aquestes paraules que has fet. En primer lloc, deixeu-me saludar els presents i, per no deixar-me ningú, sobretot director de l'Institució de les Lletres Catalanes, Eduard Escofet, i inaugurador de la fira, delegat del govern, benvingut, president del Consell Comarcal, consellera de Cultura de la Ribera d'Ebre, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, regidors de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, alcaldes i regidors de la comarca, directora de l'IRMU, presidenta del CERE, director del Centre de Normalització Lingüística de les Terres de l'Ebre, he vist abans, exdirectors de Literarum, Gemma i Albert, representants de tots els patrocinadors que ha comentat abans Lluís, assistents, veïns i veïnes. Sigueu benvinguts a aquesta nova edició de Literarum, la fira d'espectacles literaris que enguany celebra la seva majoria d'edat, 18a edició i la 22a Fira de Llibrebrem. Aquesta fira ha estat una cita imprescindible al nostre calendari cultural i avui, amb una mirada enrere, podem afirmar amb orgull que Literarum és una realitat consolidada que ha fet la majoria d'edat. Des de la seva creació, Literarum ha estat una finestra oberta a la literatura catalana en totes les seves formes i expressions. No només ha apropat els textos literaris a l'escena, sinó que també ha creat un espai de trobada per a creadors, programadors i públic en general.
Literarum ha demostrat ser un referent cultural que transcendeix les fronteres de la nostra població, fent-se més gran i més extensa. Des de la promoció de propostes escèniques i de carrer que estan basats en textos literaris escrits originàriament en català o en valencià i a partir d'aquesta edició en occità. Per primera vegada Literarum s'ha presentat al País Valencià i a l'Aragó i s'han buscat nous suports i patrocinadors amb institucions fora del nostre àmbit de les Terres de l'Ebre. Aquesta fira no seria possible sense l'esforç i el treball constant de moltes persones. Vull expressar el meu més sincer agraïment al director de Literarum, el senyor Lluís Xavier Flores, per la seva dedicació i visió, la seva capacitat per transformar la literatura en espectacles que emocionen i sorprenen. És admirable. També vull agrair a la regidora de Cultura, a la senyora Montse Pineda, per la seva implicació i compromís amb la cultura local. La seva tasca ha estat fonamental per fer realitat aquest esdeveniment any rere any. Literarum és una mostra de la vitalitat cultural de Móra d'Ebre i de les Terres de l'Ebre. És una celebració de la nostra llengua, la nostra història i la nostra creativitat. És també una oportunitat per a tots nosaltres de gaudir de la literatura d'una manera diferent, immersos en espectacles que ens emocionen i ens fan reflexionar. Aquesta edició de Literarum coincideix amb la 22a edició de la Fira del Llibre Ebrenc, una altra cita destacada que posa en valor la producció literària de la nostra terra. La Fira del Llibre Ebrenc és un reflex de la nostra riquesa literària. Moltes gràcies, llibreters, per ser-hi presents també. Vull agrair també a totes les persones que han fet possible aquesta fira. Autors, editors, llibreters, programadors, biblioteques, voluntaris, organitzadors, patrocinadors i, per descomptat, tot el públic que ens acompanya any rere any. Sense la vostra passió i suport, res d'això seria possible. Finalment, vull convidar-vos a tots a gaudir de les activitats que encara queden, ja que entre els actes previs de presentacions, exposicions i de més portem una setmana repleta d'activitats. Literarum aquest any s'ha expandit, tal com hem dit, en dies però també en territori. Aquestes activitats les hem preparat amb il·lusió i esforç. Aprofiteu aquesta oportunitat per descobrir nous autors, gaudir d'espectacles únics i, sobretot, per compartir l'amor per la literatura. Per últim, i després de la petició de la rondalla cantada que hem tingut al dinar, Lluís, pots estar segur que mantindrem el pressupost i mantindrem el director. Molt bona tarda i molt bona fira Literarum. Moltes gràcies, alcalde. I ara és el moment que pugi a l'escenari el director de la Institució de les Lletres Catalanes, el senyor Eduard Escofet, que ens dirigirà unes paraules com a pregoner de Literarum. Bona tarda. Primer de tot vull començar excusant la presència de la consellera de Cultura, de l'honorable senyora Sonia Hernández Almodóvar, que volia ser aquí avui per celebrar els 18 anys de Literarum i les 22 edicions de la Fira del Llibre Ebrenc, però que no ha pogut venir. Alcalde, director, autoritats, veïns i amants de la literatura i de les arts escèniques, jo seré breu perquè crec que el millor sempre és el que està als escenaris, el que hi ha als llibres i la literatura que tenim per descobrir. Des de la Institució de les Lletres Catalanes, jo hi vaig arribar fa molt poc, fa tot just 5 mesos, però sí que soc molt conscient de tot el que s'ha fet en tots aquests anys i la institució ha anat seguint al llarg d'aquestes 18 edicions Literarum de ben a prop, al principi com a organitzadors i després donant un suport continuat. I és un plaer estar 18 anys més tard aquí, a més jo també com a autor i com a programador recordo el naixement d'aquesta fira i vull destacar una cosa que crec que és molt important i són dues grans visions que va tenir Literarum en el seu moment. Primer de tot, el paper que podien tenir els espectacles literaris, és a dir, que no eren teatres, tampoc eren recitals, sinó aquells híbrids
per portar la literatura a nous públics, per reforçar el paper del llibre i la literatura a la nostra societat i d'una manera o altra també per fer reviure i mantenir viu el que hi havia escrit en els llibres i el nostre patrimoni literari i fins i tot els autors del present que seran el patrimoni del futur. Per tant, aquesta visió s'ha vist corroborada perquè 18 anys més tard hi ha molts festivals i moltes programacions, les biblioteques són plenes de propostes d'espectacles literaris, aquest format híbrid que difícil de definir i a més hi ha festivals i programacions, insisteixo, a tot arreu i crec que ha estat una eina molt útil per donar encara més vida al sector literari. I sobretot, i si permeteu també com a coordinador del Pla Nacional del Llibre i la Lectura, crec que ha de ser una eina fonamental per reforçar el paper del llibre i la lectura en la nostra societat. L'altra visió, que em sembla igual de fonamental, és pensar o voler o senzillament desplaçar la centralitat de la cultura des de les grans ciutats, en aquest cas Barcelona, que molts cops ens crida, o València, més cap al sud, i portar-la cap a ciutats i pobles més petits. Era una visió que fa 18 anys era molt arriscada, com la primera que he esmentat, però que també el temps ens ha donat la raó. Jo crec que ara hi ha molts festivals literaris potents. Jo mateix vaig dirigir fins l'any passat era un petit festival en una comarca on no hi havia hagut mai grans festivals de poesia i crec que ara actualment els grans festivals de poesia i de literatura, molts dels grans escenaris no només per la literatura sinó per les arts estan fora de les grans ciutats i justament crec que en espais com Móra d'Ebre es poden plantejar es poden crear unes xarxes d'intercanvi, de connexió, de relació entre els artistes i els espectadors que en altres llocs serien impossible. I actualment, no només arreu de Catalunya hi ha molts festivals, sinó que vull remarcar que justament les Terres de l'Ebre són un espai de festivals on hi ha festivals fins i tot capdavanters en àmbits com la música, com les arts digitals i que per tant aquestes dues visions donen una gran raó de ser a Literarum. Però Literarum fa 18 anys i com tots, quan fem 18 anys emprenem una nova etapa i crec que justament estem assistint a aquesta nova etapa, aquesta obertura d'una nova etapa de Literarum en què a partir d'aquestes dues grans visions i tota la feina feta es vol anar més enllà i per tant vull felicitar tant el director de la Fira com l'alcalde per aquesta aposta per crear xarxa, per implicar més institucions que mai, per involucrar agents, per obrir la mirada i sobretot per reforçar aquesta centralitat de l'espectacle literari i de Móra d'Ebre. Móra d'Ebre està realment al centre i per tant jo crec que en els pròxims anys tot aquest treball, aquesta visió, nova visió de crear xarxa i d'anar més enllà donarà els seus fruits. Així que jo espero poder continuar venint cada any i sobretot ser testimoni de la diversitat no només de la nostra llengua i de la nostra literatura, sinó sobretot de les possibilitats que hi ha per portar la literatura a nous escenaris i nous públics. Llarga vida Literarum! I abans, jo com que sóc una miqueta obedient, no del tot, però una miqueta obedient, sobretot quan estic en un lloc tan especial com Literarum, m'han demanat que passi la paraula al senyor director, m'ha passat que li passi la paraula. M'ha demanat que li passi la paraula, així que us torno a deixar amb el Lluís Xavier Flores, director de Literarum. Gràcies. Acabes de dir que la feina jo crec que jo recordo quan era més petit i podíem mirar TV3 al País Valencià la campanya de la Generalitat, la feina ben feta, recordeu, no té fronteres, la feina mal feta no té futur i la feina no té futur i la que tenia ben feta no té fronteres, no? A veure si no ho aclarim entre tu i jo o no ho aclarim. Bé, el tema és que si hi ha una feina ben feta, no, feina tan ho dic perquè està a la normativa, d'acord, i també brec el sud, és perquè he tingut els predecessors. I amb el permís de l'alcalde i la regidora m'agradaria fer lliurament d'uns regals a les dues persones que van precedir. Una a Albert Pujol i una altra a Gemma Sastre. Per favor, pugeu aquí.
els he tingut al meu costat, han sigut 4 mesos intensos i jo crec que aquestes coses s'han d'agrair. Moltes gràcies i un detall, per favor. Com a director novell, i aquí sí que compartim els dos un càrrec nou, també volia fer-te extensiu, Eduard, també a tu, encara que ja sé que coneixes les Terres de l'Ebre de sobre i també en conèixer, i també hi ha un detall per a tu. Per favor, Sònia.